donar-se d'alta al servei Aparca Bé és molt fàcil. Un cop instal·lada l'aplicació a l'smartphone, cal escollir l'opció Crear compte d'usuari i emplenar tots els camps amb la informació requerida. Nom, DNI, correu electrònic, telèfon mòbil, contrasenya i matrícula del vehicle. També cal afegir les dades de la targeta bancària des d'on es realitzaran els pagaments. Després d'aquest procediment, el nou usuari rebrà un correu electrònic per tal de verificar la creació del seu compte.